Doncs bon dia a tothom. Tal com comentava Rosa Maria, jo us vinc a presentar, vinc a parlar de mi libro, vinc a parlar de la guia per al respecte a la diversitat de creences a la via pública, que és un document que va editar la Direcció General d'Afers Religiosos l'any 2015 i que el va editar ja justament copsant la necessitat de donar instruments, sobretot a l'administració local, per fer front a les diferents demandes que es plantejaven d'utilització de la via pública, però no només de la via pública, sinó també d'equipaments públics per part d'entitats religioses. Veureu que és una guia eminentment legal. Bàsicament el que fa és donar, fer un recull de tota la legislació existent referent a qüestions de religió i via pública. Des d'aquest punt de vista, és evident que hi haurà un salt entre el que és la teoria, el que és la legalitat i el que és la pràctica del dia a dia de molts de vosaltres que treballeu amb ajuntaments. Però, malgrat ser conscients de que hi ha aquest salt, creiem que era interessant tenir aquest recurs, fins i tot a vegades per una pura qüestió de conscienciació, i molts dels que sou tècnics aquí m'entendreu, conscienciació també a nivell polític, sí? A nivell de que quan hi ha una demanda per part d'entitats religioses de determinats espais o de determinats equipaments, aquesta demanda té un rerefons legal al qual ens hem de remetre i hem de conèixer. Dir-vos també que aquesta guia no és exactament nova. Per dir-vos, és una guia feta a partir d'un document previ que es va elaborar l'any 2013 a l'Observatorio del Pluralismo Religioso en España, que és una institució que hi ha a Madrid, i va una catedràtica, la senyora Adoración Castro, que va fer un primer document. Nosaltres vam agafar aquest document, el vam adaptar, el vam reformular. Realment, si mireu, els dos documents s'assemblen poc, però per ser justos cal dir que el vam elaborar a partir d'aquella primera versió. Dir-vos també que com que és un document que afecta múltiples àmbits, i ara us en explicaré alguns, no el vam elaborar sols des de la Direcció General d'Afers Religiosos, ni molt menys. De fet, en l'elaboració d'aquest document hi van participar, a part de la Direcció General d'Afers Religiosos, la Direcció General d'Administració Local, la Direcció General de Qualitat Ambiental del Departament d'Urbanisme, de Territori i Sostenibilitat, i la Direcció General d'Ordenació Territorial i Urbanisme. Què us vull dir amb això? Us vull dir que jo avui vinc a presentar la guia, però per ser justos aquí hi haurien d'haver unes quantes persones més que són les que entenen d'algun dels àmbits concrets dels quals parla la guia. Us deia que la guia tracta de diversos temes. Al final us en repartirem una a tots, per tant us la podeu endur a casa sense problemes i us la mireu amb tranquil·litat. També us la podeu descarregar de la nostra pàgina web. Però per citar algun dels temes que tracta, per exemple, reunions i celebracions a la via pública, reunions i celebracions religioses a la via pública, altres activitats que fan les entitats religioses a la via pública, no estrictament en religioses, hi poden haver entitats religioses que facin activitats no religioses a la via pública, un concert, per exemple, o d'altres tipus d'activitats. Tracta també la qüestió del repartir informació religiosa a la via pública. Tracta també la qüestió de les taxes, sí? Si l'activitat pública o l'activitat religiosa a la via pública està sotmesa al pagament de taxes. Parla també, evidentment, de la qüestió de la utilització dels equipaments. Parla també de l'impacte acústic, sí? És a dir, l'activitat religiosa, fins i tot quan es produeix en equipaments privats, com pot ser un centre de culte, pot tenir una incidència en forma d'impacte acústic que vagi més enllà d'aquest propi centre de culte. Quina és la normativa respecte a aquesta qüestió? I parla també de la qüestió de la senyalització dels centres de culte, dels cartells. Jo avui no us parlaré de tots aquests temes, perquè si no ens hi podríem passar molta estona. Simplement en triaré tres o quatre i us explicaré quina és la normativa que existeix, que segur que molts de vosaltres ja la coneixeu. Comencem, però abans de començar, deixeu-me que faci un parell de prèvies. Em consta que l'Anna ja us ha dit alguna qüestió sobre el mapa religiós de Catalunya i sobre la diversitat religiosa que tenim a Catalunya. Nosaltres, a la Direcció General, estem molt orgullosos perquè tenim dos instruments que ens permeten conèixer, ni que sigui, com deia abans la companya, superficialment,
quina és la realitat religiosa del país, i pels qui potser no treballeu tan habitualment amb aquests temes, creiem que està bé que conegueu algunes dades sobre això, quina és la realitat del país des del punt de vista religiós. Aquestes dades que teniu en pantalla són les dades que extraiem del baròmetre sobre la religiositat a Catalunya, que és un estudi, és una enquesta que elaborem cada dos anys a la Direcció General d'Afers Religiosos, una enquesta prou significativa, i entre les moltes preguntes que fem, preguntem a la gent quina és la seva religió. Preguntat així, a lo bruto, diguéssim. A partir d'aquesta pregunta podem veure que hi ha un 58% de la gent que es defineix com a catòlica, però podem veure també, si sumeu a les diferents minories que ens surten, esglésies evangèliques, islam, testimonis de Jehovà, budisme, esglésies orientals i altres, podem veure que a Catalunya tenim, segons aquesta enquesta, un 13% de la població que diu que segueix altres tradicions diferents a la catòlica. Estem parlant d'un 13% de la població. De fet, evidentment, les enquestes tenen un marge d'error. Aquestes dades són de l'any 2016. A l'enquesta anterior, que vam fer l'any 2014, aquest percentatge sortia del 15%. Estem parlant, per tant, d'un percentatge significatiu. Són minories, sí, però no són tan minories. Estem parlant de molts milers de persones, pràcticament d'un milió de persones. A partir d'aquestes dades, per tant, creiem que des de les administracions hem de ser conscients que ens arribaran noves demandes per part d'aquests grups, per part d'altres grups més enllà de l'Església Catòlica, i hem de tenir a punt les respostes. Amb aquesta guia vol ser això, vol ser un primer instrument modest per tenir a punt aquestes respostes. Us he posat també algunes dades, aquesta me la salto poder, sobre centres de culte, perquè veieu alguna paradoxa. Si us fixeu en el nombre de seguidors, veureu que la segona confessió religiosa del país, després de l'Església Catòlica, és l'islam, pràcticament el 5% de la població, segons aquesta, insisteixo, es defineix com a musulmana, però, en canvi, si mirem les dades per centres de culte, sí, pels llocs físics dedicats al culte, veureu que, més enllà de l'Església Catòlica, que evidentment és molt majoritària, qui té més centres de culte arreu del país són les esglésies evangèliques i de llarg. Això té a veure amb qüestions internes d'organització de la comunitat, que aquí no hi entrarem, però també té una repercussió en la gestió del dia a dia, perquè, evidentment, si tenim comunitats més dividides, és probable també que les administracions haguem de fer front a més demandes que no pas si tenim comunitats més unificades, per dir-ho d'alguna manera. Això també, després, com que aquestes dades us les passarem, si vosaltres voleu, doncs us les podeu mirar amb més calma, amb més tranquil·litat. És una comparativa de com ha evolucionat aquest nombre de centres de culte, perquè també us feu cert càrrec de com està evolucionant aquesta realitat religiosa del país, on veureu que hi ha uns percentatges sostinguts de creixement per part de les esglésies evangèliques i de l'islam, i en canvi hi ha altres comunitats religioses amb petits descensos o pel que fa al nombre de centres de culte. No feu cas de les dades de catòlics i de l'apartat altres tampoc, perquè és una qüestió de comptabilització, de com vam comptar aquestes dades, que ens impedeix fer una comparativa entre els anys 2007 i 2016. Us deia que aquesta era una primera prèvia, sí, que fèiem abans de parlar pròpiament de la guia, però que creiem que valia la pena dir, això per fer-se una mica el càrrec de en quin marc ens movem, i farem una altra prèvia sobre marc legal. Jo veureu que us parlaré molt de legalitat tota l'estona. Però abans de parlar estrictament de la legalitat sobre la qüestió de la via pública, deixeu-me que faci encara un pas previ, i és sobre el marc general sobre llibertat religiosa. No us explicaré tot el marc legal sobre llibertat religiosa, perquè si no us adormiríeu, sí, us avorriríeu molt, però sí que us parlaré de dues coses molt, molt concretes. Bàsicament, ens interessa saber què diu aquest marc general sobre quina és la consideració de les activitats religioses a la via pública, què en diu aquest marc legal sobre aquestes activitats, i què diu també aquest marc legal sobre quina ha de ser l'actitud de les administracions públiques, dels poders públics, cap al fet religiós. Sí? Amb totes dues qüestions creiem que són importants per després saber com podem respondre a aquestes demandes que us comentava fa uns segons. Tenim, per exemple, bàsic, no? El dret a la llibertat religiosa està emparat per la Declaració Universal dels Drets Humans, per l'article 18. Fins aquí tot és conegut. Potser posar de manifest
que aquesta Declaració Universal dels Drets Humans reconeix el dret de tota persona a la llibertat de pensament, de consciència i de religió, i diu explícitament que tenen el dret a manifestar aquestes creences individualment o en comú, en públic, i aquí ja ens comença a tocar el tema, i també en privat. Posem en relleu aquest públic perquè moltes vegades tenim tendència a pensar l'activitat religiosa com una activitat purament privada, sí? Que hem de fer o que la gent fa de portes cap a dins. Bé, doncs ja començant pel text, si voleu, més bàsic, per la Declaració Universal dels Drets Humans, es reconeix pròpiament el dret a fer aquestes activitats en públic. Altres referències legals, i aquí la cosa ja se'ns comença a complicar més. Si anem a la Constitució espanyola, l'article 16, es comença a reconèixer els drets fonamentals de la ciutadania i es diu que es garanteix la llibertat ideològica, religiosa i de culte dels individus i de les comunitats sense cap més limitació que la necessària per al manteniment de l'ordre públic. Aquí la cosa es comença a complicar i és important saber quina interpretació podem fer de les lleis, de les normatives. Tenim un text fonamental que ens diu que reconeixem la llibertat religiosa i que no hi ha cap més limitació que l'ordre públic. Sí? Per tant, diguéssim, el camp és ample, l'únic límit que tenim és aquest ordre públic. Aleshores, la pregunta lògica que algú es podria fer és com definim aquest límit, no? Quin és aquest ordre públic que ens assenyala la frontera sobre el que és legítim de fer i el que no és legítim de fer. Novament, tenim referències legals que ens permeten donar resposta a aquesta pregunta. I la tenim en forma d'una sentència del Tribunal Constitucional que ens diu que aquesta noció d'ordre públic no pot ser utilitzada com a clàusula preventiva davant d'eventuals riscos. Què vol dir això? Som una comunitat religiosa, demana fer una activitat a la via pública i qui sigui, qui ho hagi de decidir, podria dir que, ui, no, jo no ho autoritzo en nom de l'ordre públic, sí? Perquè vés a saber si aquesta activitat no ens pot destorbar aquest ordre públic. Doncs bé, tenim una sentència del Tribunal Constitucional que ens diu que no es pot utilitzar d'aquesta manera. Aquesta noció d'ordre públic no pot ser una clàusula preventiva. Allò, ho denego per si de cas. Val? No pot ser. Sinó que només es pot utilitzar, només ens podem remetre a aquesta noció si existeix un perill cert per la seguretat, la salut i la moral públiques. Evidentment, aquí ens podríem posar a discutir sobre les qüestions, no? Com definim aquesta seguretat, aquesta salut i sobretot aquesta moral pública. Però penso que el que és important, sobretot això, pels qui treballeu amb ajuntaments, és que no ens serveix com a criteri d'actuació el criteri preventiu. Sí? No autoritzo determinades activitats a la via pública per si de cas em posa en perill aquest ordre públic. No, és una qüestió que està clara des del punt de vista normatiu. No ens serveix aquest argument. Tenim encara altra legislació, després tornarem a la Constitució per alguna altra qüestió. Tenim també una llei orgànica de llibertat religiosa que reconeix drets tant a les persones com a les comunitats religioses, a tots dos subjectes. Pel que fa a les persones, diu també clarament que tenen el dret a reunir-se o manifestar-se públicament amb fins religiosos. Per tant, novament, trobem aquest dret a fer activitat religiosa a la via pública clarament reconegut. I pel que fa a les comunitats, ens diuen, per dir-ho ben dit, pel que fa a les esglésies, les confessions i les comunitats religioses, ens diuen que tenen dret a divulgar i propagar el seu credo. Val? Per tant, com veieu, els grans textos normatius donen suport clarament legal a aquesta activitat religiosa a la via pública i en principi deixen el camp molt obert. Sí? No hi ha restriccions prèvies per fer aquestes activitats a la via pública. Després, òbviament, a l'hora d'autoritzar-les o no, la qüestió es complica. Però d'entrada, el camp és obert. No hi ha grans limitacions i al contrari. Les sentències que tenim més aviat ens diuen que no es poden fer criteris limitatius d'entrada. Us deia que en aquest primer apartat volia contestar dues preguntes i era quin suport jurídic tenen les activitats religioses a la via pública? Sí? Tenen alguna base legal? Les podem fer o no les podem fer? Veieu que sí. I l'altra és quina actitud hem de tenir les administracions cap a l'activitat religiosa?
De fet, podríem dir que gairebé sembla mentida que haguem d'explicar això avui en dia, però crec que val la pena explicar-ho, i és que la Constitució, però molts altres textos legals, no ens diuen que les administracions no puguem col·laborar amb les entitats religioses o que l'activitat religiosa hagi de ser una activitat purament privada en la que les administracions no hi puguem tenir cap paper, sinó ben al contrari. Ens diuen que els poders públics mantindran les consegüents relacions de cooperació amb l'Església Catòlica i també amb les altres confessions. Per tant, ens definim, o la Constitució en aquest cas, defineix l'Estat com un estat aconfessional, però que justament el que ens demana és que els poders públics, tots els poders públics, cooperin amb les entitats religioses. Per tant, també l'argument que algunes vegades s'ha emprat de que no es poden fer activitats religioses a la via pública per una qüestió d'una laïcitat malentesa, veiem que tampoc no té massa base en els textos legals, al contrari. Amb l'Estatut també, i ja acabo amb aquesta prèvia, perdoneu perquè era una mica llarga, ens diuen també, o ens conviden a treballar en aquesta mateixa direcció, perquè ens diuen que els poders públics hem de promoure la igualtat de totes les persones, amb independència de molts altres factors, però específicament de la religió. Val? Per tant, no tindria cap sentit que justament a les administracions féssim un tracte particular, és a dir, discriminatori, vers les entitats religioses. No tindria cap sentit que les administracions permetéssim fer activitats a la via pública a tota mena d'entitats i, en canvi, no ho permetéssim a les entitats religioses. Aquesta era una primera prèvia, perdoneu, sé que és una mica pesada, però creia que valia la pena dir-la per posar, diguéssim, les dues variables bàsiques al seu lloc. L'activitat religiosa a la via pública està plenament emparada per la legalitat i els poders públics no hem de tenir una actitud negadora de la religió, sinó al contrari. Des de l'estricta neutralitat hem de cooperar amb les entitats religioses. Per últim, però d'aquestes ja en parlem després, creiem que també que val la pena que conegueu la llei de centres de culte i el decret que la desenvolupa, perquè veureu que després, amb alguna d'aquesta casuística que us comentava, seran textos de molta utilitat. Aquesta és una llei catalana, pels que no la conegueu, que es va aprovar l'any 2009, que regula com es poden obrir els centres de culte, que regula també qüestions com la qüestió de l'impacte acústic, però que també diu algunes coses sobre l'activitat a la via pública i sobre l'ús d'equipaments també. Anem-hi. Us deia que la guia tracta diferent casuística. Jo, evidentment, ja us dic que no la podrem tractar tota, us en explicaré algunes. Les més típiques d'expressions a la via pública, ara aquí passaré algunes fotos i el renyaran, no són representatives de res, són només exemples d'activitats que es fan a la via pública. Una foto d'una processó de Corpus, no em feu dir d'on és, està treta d'internet, no té més misteri que això. Les fotos són simplement per fer-nos conscients de que aquestes activitats, com aquesta processó, no solament afecten a una confessió, sinó que n'afecten a d'altres, com ens ha explicat abans l'Anna. Us he posat aquesta, us he posat aquesta dels SICS, és que criden molt l'atenció, us he posat també una foto d'una activitat que no és una processó, sinó que és una oració. Això és una oració islàmica, és evident. I en aquest cas és una oració bàsicament feta amb un esperit de protesta. Vull dir, això és en un cas d'una població on hi havia, de fet encara hi és, un conflicte amb un centre de culte i els musulmans com a forma de protesta van fer una oració a la via pública. Estem en la mateixa situació, pràcticament com si fos una processó. Què ens diu la legalitat? Què trobareu a la guia sobre aquestes activitats, sobre la possibilitat de fer activitats a la via pública? Doncs ens diu que és una activitat plenament emparada per la legalitat, també. I bàsicament per dos camins. Està emparada per la llei orgànica que regula el dret de reunió, però està emparada també per la llei de centres de culte, per tots dos camins. És a dir, una entitat religiosa es pot dirigir a l'administració i pot demanar de fer una processó o pot demanar de fer una oració, com la que us he explicat, emparant-se en qualsevol d'aquests dos instruments legals.
en un cas estem parlant d'una llei orgànica, en l'altre cas estem parlant d'una llei catalana. En els dos casos s'exposen diferents mecanismes per demanar-ho, però totes dues coincideixen en que realment per denegar una activitat d'aquesta mena ha de ser per motius molt i molt justificats. És a dir, que novament no es pot fer per criteris purament preventius o de temors del que pugui passar. Ara bé, és cert, i això els que treballeu en ajuntaments segur que en sabeu molt més, que en la pràctica aquesta legalitat després s'ha d'adaptar a les situacions concretes que ens tenim. I és cert que llavors molts ajuntaments, a l'hora de fer una processó, doncs es negocien els itineraris d'aquestes processons o es negocien les condicions, com deia abans l'Anna, amb la qüestió de la sang i els musulmans, que crec que ha quedat així una mica com en l'aire. No és que els musulmans facin sang, sinó que hi ha un grup molt determinat, que és la comunitat xiïta, que fa una activitat, fa la celebració de l'Aixura un cop l'any, que són molt minoritaris a Catalunya i que en alguns casos pot arribar a comportar determinats danys físics. La Sora Cristina segurament ens ho pot explicar més bé que ningú. Us he posat també algunes dades. Us he posat també algunes dades perquè també moltes vegades a la Direcció General ens arriben consultes des d'ajuntaments sobre com afrontar aquestes demandes. Sí? Què fem quan ens arriba a l'Ajuntament una demanda d'aquest tipus de fer una activitat a la via pública? I moltes vegades ens trobem amb temors polítics. Sí? És que no ho veiem clar a nivell polític perquè no sabem quina serà la reacció de la gent. Us he posat algunes dades d'aquest baròmetre que us comentava abans que tenim, perquè crec que ens ajuden a entendre que l'actitud de la població és prou positiva cap a aquesta diversitat. Per exemple, aquesta pregunta li demanàvem a la gent si hauria d'estar permès, prohibit, o si li era indiferent que els creients de les diferents religions fessin de manera esporàdica activitats com concerts, distribució d'informació o d'altres a la via pública. Com veureu, hi ha una majoria de persones, un 47%, que diu que hauria d'estar permès. De fet, la pregunta és una mica retòrica, perquè permès ho està. Vull dir, no és que es pugui prohibir. Però, diguéssim, hi ha un 47% de la gent que diu que ja li està bé que això es faci així. Hi ha un 33% de la gent que es mostra totalment indiferent. És una mica en plan, no sé de què em parla, no m'importa, facin el que vulguin. I només hi ha un 17% de la població que es manifesta clarament en contra d'aquestes activitats a la via pública. Evidentment, podríem entrar en un debat sobre si aquest 17 és molt o és poc, sobre si aquest 17% es manifesta d'igual manera cap a totes les religions o es manifesta més cap a unes o cap a les altres. Però a nosaltres ens va bé, sobretot com un instrument de cara a mostrar als que finalment han de prendre una decisió política que no és cert el tòpic de que la població està en contra d'aquestes activitats a la via pública. No és cert. Amb més qüestions que us puc explicar o més qüestions que recull la guia. La guia també ens parla de la possibilitat d'entitats que reparteixin informació religiosa a la via pública. Aquest, el cas més típic que segurament coneixereu tots, és el dels... Molt bé. Vale. Aquest és el cas més evident, el que ens hem trobat més. El que abans comentava el company sobre les campanyes a porta a porta. Els testimonis de Jehovà estan canviant la tècnica i ara més aviat acostumen a posar aquesta mena de carritos al mig del carrer. Però com molt bé deia el company també, aquest repartiment d'informació a la via pública, aquestes campanyes d'evangelització, si li voleu dir, no només afecten o no només estan protagonitzades pels testimonis de Jehovà, sinó també per altres comunitats. Evidentment, per moltes esglésies evangèliques o, fins i tot, mireu com s'assembla la foto, per algunes comunitats islàmiques. Aquí els companys de Mataró ens podrien explicar bastant sobre aquesta comunitat, per exemple. Encara ens podríem trobar un altre cas, perquè aquestes són instal·lacions mòbils, sí? Vull dir que no requereixen, és a dir, es poden moure al carrer amunt i avall. Ens trobem també amb demandes d'entitats religioses que demanen d'instal·lar casetes al mig del carrer o a la via pública per repartir aquesta informació. La cienciologia, per exemple, també és una de les comunitats que ho acostuma
que ho acostuma a fer. Novament, la legislació ens dona un criteri per afrontar aquestes demandes, ens diu també que s'ha de sol·licitar, i tenim també una sentència del Tribunal Constitucional, que la trobem aquí baix, que ens diu que la prohibició d'instal·lar aquesta mena de taules informatives ha de basar-se en causes objectives i, atenció, no pot justificar-se en meres dificultats o simples molèsties per la circulació de les persones que hi transitin. Val? És a dir, quan una entitat religiosa es dirigeix a l'administració i demana de posar-hi un carro com aquest, o demana de posar-hi una taula informativa, o demana de posar-hi una petita caseta, no se'ls pot denegar simplement pel fet de que això suposarà una molèstia al pas. No és un criteri, segons jurisprudència del Tribunal Constitucional, sinó que hi han d'haver altres motius objectius que ho deneguin. Si no, això s'ha d'autoritzar. I això també, parlant amb ajuntaments, doncs clar, ens pot passar o ens podem arribar a trobar amb la situació que efectivament tenim a moltes comunitats religioses intentant distribuir informació a la via pública. Doncs sí, efectivament pot passar perquè som una societat plural i hi ha gent que vol difondre el seu credo, la seva manera de fer. Què més us puc explicar? Potser gairebé per acabar us explicaré una qüestió amb la que us podeu trobar més en el dia a dia, que és la qüestió de l'ús d'equipaments públics. Sí? Les situacions en què trobem comunitats religioses que ens demanen poder utilitzar un poliesportiu, un centre cívic o un teatre, sí, per fer-hi activitats religioses o no religioses. Com us comentava abans, també a vegades les comunitats religioses organitzen altres tipus d'activitats. Novament, us he posat algunes fotos, no amb voluntat de ser representatives de res, sinó simplement amb voluntat d'il·lustrar. Aquesta, per exemple, és una foto de Terrassa, crec que hi havia alguna companya de Terrassa, d'una festa del sacrifici, la festa del xai dels musulmans. Us he posat també la mateixa foto d'una festa del sacrifici, però amb un camp de futbol, que crec que aquesta és de Blanes. Però us n'he posat també d'altres confessions religioses. Per exemple, això és dels testimonis de Jehovà. De fet, això aquí he fet mitja trampa, perquè això no és un equipament públic, sinó que és un equipament privat, que és el camp de l'Espanyol, però el mateix ho han fet al Palau Sant Jordi, per exemple, o arreu del territori es demanen pavellons o teatres municipals per fer aquesta mena d'activitats. Això, per exemple, és el Palau Sant Jordi, i això és una activitat d'una església evangèlica, sí? Un concert que van fer, un concert, diguéssim, amb predicació. No sé si es veu molt malament que al mig hi ha el púlpit per predicar, el veieu a sobre l'escenari? O us he posat encara una casuística que crec que és bastant habitual entre l'administració local, que és quan tenim comunitats religioses que ens sol·liciten un espai, per exemple, per fer classes. Sí? Novament, tenim legislació sobre el tema, perdoneu, però és que la guia és bàsicament això, és legislació. I creiem que com a instrument és útil. I aquí, bàsicament, ens hem de remetre a la llei de centres de culte catalana, de la qual us n'he parlat al principi, i el fonamental és que ens diu que les administracions públiques han de garantir un tracte igualitari i no discriminatori en les autoritzacions d'ús d'equipaments i espais públics. És igual, no segueixo. La idea important, sí, és que les administracions han de garantir un tracte igualitari i no discriminatori, i acabem el paràgraf, ens diu, per dur a terme activitats de caire esporàdic. Val? És a dir, no per fer activitats de caire regular, sinó per activitats de caire esporàdic. Activitats que passin un cop l'any, dos cops l'any, de tant en tant. Quan expliquem aquest apartat de la llei, sempre expliquem que igualitari i no discriminatori no vol dir gratuït, i això ho expliquem també a les comunitats religioses. Vol dir simplement que a les administracions hem de tractar totes les entitats iguals quan ens demanen poder accedir a un pavelló o un teatre. Si uns paguen, els altres també, en les mateixes condicions. I sense privilegis. Val? Simplement el que es demana amb aquest precepte de la llei és que no s'elimini la possibilitat que les entitats religioses accedeixin a aquesta mena d'equipaments.
una possibilitat que encara ens trobem amb forces administracions que, novament, diguéssim, basant-se en un principi de laïcitat potser mal entès, ens diuen que no es pot cedir equipaments a entitats religioses perquè això suposaria trencar el principi de, aquest principi de laïcitat o de confessionalitat. Us he fet tres pinzellades, són molt ràpides, sobre la legalitat. Ja us dic, la guia parla de moltes altres qüestions. Ja us la mirareu, a més si us ho explico tot ara, després no us la llegireu. Som conscients també que entre la legislació i el dia a dia hi ha un salt important, i és un salt que ens trobem nosaltres amb les trucades que ens arriben i que ens expressen això, les dificultats de la gestió del dia a dia, però creiem que és un pas important com a primer pas, sí? Conèixer quin és el marc legal, conèixer quins són els instruments o quina és la base en la que ens hem de moure per després poder atendre aquestes demandes de la manera més justa i més equilibrada possible.